Doncs moltes gràcies. Jo vinc a explicar-vos el funcionament i l'experiència dels serveis de gestió integral de vacunes. L'acrònim és el CEGIP i la campanya de vacunació ens ha permès, diguem-ne, donar a conèixer aquest servei que sí que les referents de vacunes coneixien de forma molt concreta, però no tots els professionals sanitaris. Vull aprofitar també l'ocasió per agrair tota la feina que fan els referents de vacunes i de forma especial els de la Catalunya Central. El CEGIP té tres funcions bàsiques, que són la de participar en la coordinació i la supervisió dels programes de vacunació de l'Agència de Salut Pública, la de proveir de vacunes a tots els centres vacunals, siguin de l'àmbit assistencial que siguin, i participar també en la difusió del coneixement i la formació sobre vacunes als professionals sanitaris. Tot i que sortim en el manual de vacunacions de l'agència, en un annex ens trobareu referenciats els 14 CEGIPs que treballem a Catalunya. El de la Catalunya Central està gestionat per l'ICS i el lideratge corre a càrrec de la unitat de farmàcia d'atenció primària. Tot i que jo avui sóc la cara visible d'un dels CEGIPs, també vull traslladar un reconeixement i agraïment als 13 CEGIPs restants i a les companyes que els lideren. Els anys d'experiència professional em permeten recordar que aquesta per mi és la segona campanya de vacunació pandèmica. Vaig començar just a estrenar-me amb la gestió de la campanya de vacunació de la grip A l'any 2009 i ja en aquell moment teníem envasos multidosis, vull dir que no ha sigut una novetat el tema de gestionar una pandèmia amb aquest tipus d'envas. I si hagués de resumir d'una forma curiosa els aprenentatges de la campanya, jo us diria que hem hagut de parlar d'any de naixement dels ciutadans en lloc de l'edat, que per parlar d'una forma ben concreta de la tercera dosi hem de referenciar-nos a dosi de reforç o dosi addicional, que tot és susceptible de canviar, com tota la pandèmia, i després que també hem recuperat un tipus de comunicació que eren els SMS que ens pensàvem que estaven una mica obviats. I què dir de les vacunes, no? Quin aprenentatge hem fet? Hem incorporat una altra vegada el mot cotofluix, en aquesta època d'apòsits, per reflectir que havíem de tenir molta cura d'aquestes vacunes. Hem vist que la caducitat d'aquestes vacunes és variable en funció de les condicions de conservació i que també una cosa és el nombre de dosis que ens diu que té la fitxa tècnica i l'altra cosa és les que podem extreure segons la tècnica i si tenim o utilitzem xeringues sense espai mort. Què més? Un punt crític del CEGIP ha estat la preparació i la logística de les vacunes. Aquí veieu en fotografia els tècnics de farmàcia que formen part de la unitat i que han tingut tanta cura en la preparació d'aquests milers de dosis per tal que arribessin d'una forma oportuna en els punts en els quals s'havien d'administrar. No? I aquestes caixes liles que pesaven tant i que requerien doncs, unes condicions de preparació necessàries com la de la congelació dels acumuladors en uns temps determinats. Passo a un altre punt, el tema de les estratègies de vacunació. Tot i que encara estiguem en plena campanya de vacunació, tenim fins a 11 documents que ens expliquen com hem de treballar l'estratègia. Com us avançava al principi, realment ha sigut una feina àrdua estar al dia de tots els avanços que implicava la campanya de vacunació i la manera com hem cregut més oportuna de traslladar tota aquesta informació tan feixuga als professionals ha sigut a través de notes informatives que hem anat escrivint a desenes i que avui en dia pràcticament doncs, els nostres centres col·leccionen a moda de fascicles. No? Etapes. Des de la meva experiència definiria 10 etapes en la campanya de vacunació. Vam començar per les residències i els professionals sanitaris. Aquí el CEGIP hi va tenir poca participació, però sí que vam estar molt atents de totes les reaccions d'anafilàxia que hi havia amb les vacunes. Vam passar la campanya de vacunació als equips d'atenció primària. Teníem poques dosis en aquell moment per repartir entre els dependents i els majors de 80 anys. Vam ampliar els punts de vacunació poblacional amb la vacuna d'AstraZeneca i es van començar a notificar els primers casos de trombosi en trombocitopènia. Van planificar
la vacunació de la població de risc que s'havia de vacunar en els hospitals de referència. Vam avançar en la vacunació per grups d'edat, contenint que tots els equips d'atenció primària anessin tots en línia perquè no hi haguessin diferència entre uns equips i uns altres. També vam anar disminuint el nombre de dosis que tenien els equips d'atenció primària per donar més pes als punts de vacunació, però vam recuperar una altra vegada els equips arran de la vacunació d'escorxadors, la coordinació dels pacients del grup 7 que quedaven pendents de vacunar. A l'estiu ens va arribar la soca delta i això va fer que molts professionals sanitaris es contagiessin en l'entorn familiar per als fills o per les persones del seu entorn que encara no havien estat vacunades, i vam gestionar la vacunació dels professionals de primera línia i les maratons de vacunació per apropar la vacuna. I després de l'estiu ens trobem amb la primera gran tasca dels SEGIPs, havent de reordenar, havent de redistribuir moltes dosis de vacunes que havien quedat, diguem-ne, pendents d'administrar arran de la davallada en la campanya de vacunació al finalitzar l'estiu. Tornem amb l'inici de la dosi de reforç, la vacunació de pediatria, i finalment ara, en aquestes darreres setmanes, tornant a redistribuir una altra vegada dosis de vacunes arran de l'impacte de la variant Omicron. Per mi, un dels moments crítics de la campanya de vacunació ha estat cada vegada, cada setmana que rebíem l'assignació de les vacunes, haver-les de repartir entre tots els centres i punts de vacunació, tenint en compte diferents variables: el nombre de volum de vacunes que rebíem, si es tractava de primera o de segona dosi, tenint en compte si els equips els podien assumir o no. Per tant, aquest era un punt d'angoixa de cada una de les setmanes, no? I també adaptar tota la informació de les cobertures vacunals d'una forma entenible per tal que tots els equips d'atenció primària poguessin establir accions de millora per millorar aquestes dades. Em queden dos punts, un de breu, el tema de la comunicació. La comunicació ha estat difícil de gestionar, ens arribava per terra, mar i aire. Aquí teniu un exemple de totes les videoconferències que hem mantingut amb els SEGIPs, que són les úniques vies de comunicació que hem pogut mantenir, a banda del WhatsApp, tot i que també hem tingut escenes divertides com compartir imatges que segurament coneixeu, no? D'aquestes persones que se'ls enganxaven material, diguem-ne, metàl·lic en el punt d'administració, no? I una qüestió que també ens ha preocupat és que normalment sempre ens enteràvem per darrere del 324 o d'altres mitjans de comunicació com anava avançant la campanya de vacunació. I acabo amb un punt que per mi és molt rellevant, és donar nom i donar també veu a tots els farmacèutics d'atenció primària que formen part de l'equip. Vam començar amb 4, ara som 8, arran d'una adaptació, diguem-ne, del nostre pla funcional que passava per incorporar els farmacèutics d'atenció primària a dins dels equips d'atenció primària, i que la campanya de vacunació ens ha permès l'oportunitat de poder assumir la resolució de totes les consultes que arribaven als CAPs relacionat amb el tema de les vacunes. Estem satisfets de la informació que hem pogut donar tècnica, i això ens ha permès adaptar-nos a les necessitats que anaven sorgint en cada moment, no? Es veu molt clar el tipus de consulta que rebíem en funció de l'etapa de vacunació amb la que ens anàvem trobant, no? Hem recollit molta satisfacció per part dels usuaris, que a més hem recollit amb un estudi de recerca que ens deixa, no?, ens posa de manifest el grau de satisfacció que ens han mostrat els usuaris, i que també confiarien en que, per possibles nous dubtes, el nostre rol pogués acompanyar els pacients en la seva resolució. I això és tot. Molt agraïda. M'ha agradat el de la foto del Shambhala, no? Que ha sigut com a... I a més soc tarragonina. A més, doncs ja... Ara la Paloma... Què em portes, Paloma? Jo vinc del CAP del Raval Sud, soc infermera d'allà. Llavors jo portava una de les xeringues que són la incorporació, la novetat de la campanya de vacunació, no? Unes xeringues que ens, des del principi, ens van cridar molt l'atenció i que ens feien acurar totes les dosis de vacunes. I això va acompanyat dels algoritmes que ens han portat de corcoll
N'hem rebut molts, algoritmes, protocols, i han sigut una mica, no, el mal de cap que encara avui dia... Sí, tenim. Sí, encara no l'acabem d'entendre. No. Llavors, una mica, seguint amb aquestes 10 etapes que explicava la companya, tots els CAPs, no, vinc en representació, jo crec, de tots els CAPs de Catalunya, de Barcelona, que hem seguit, no, les etapes de la vacunació, jo diria que hem fet una vacunació de proximitat, és a dir, per una banda estaven els punts que després la Lourdes explicarà, però al plantejar-nos aquestes vacunes de proximitat amb una població que coneixem, entramava dificultats. La nostra població és població de Ciutat Vella, un tant per cent, 60% de població immigrant, som un equip gran de nom, de número i de corazón, i durant tots aquests mesos hem treballat en col·laboració i destacar una altra vegada la importantíssima feina de les TCAIs, del GIS i de la feina en equip ben feta. Oi? Llavors, a l'hora de plantejar l'estratègia de vacunació en el Raval, teníem per una banda la gran informació i webinars que ens anaven donant de les vacunes que anaven sorgint, i després teníem el hàndicap de que teníem la població domiciliària amb una població bastant heteròloga, amb unes dificultats per accedir als habitatges sense ascensors, escales, un temps de l'habilitat de la vacuna, un temps de que no podíem sotregar-la gaire, no? Aquests cotons que parlàvem abans. Llavors, bueno, va ser una feina bastant dura, va ser una feina de distribuir durant dues setmanes, poder cobrir aquests 400 domicilis més els cuidadors. Vam fer equips de sortir amb 6 infermeres de matí, 6 de tarda durant dues setmanes a vacunar, i una miqueta era la feina, no? de formigueta, d'anar agrupant carrers, veïnats, i així es vam passar una miqueta amb aquestes fotos. Veieu les fases de la vacunació que vam fer a domicili. Sentiment de, no, d'estar orgullosos d'intentar portar a terme una estratègia prou difícil i conjunta de tots els sanitaris i sobretot de l'atenció primària, i una miqueta posava la comparació amb la grip espanyola, no, de l'any 18, l'any 20, allà no van tenir tanta sort, no, de disposar de vacunes i potser de l'empenta de la gent, però bueno, que esperem que amb la vacunació, com hem demostrat, no, s'està arribant a bon port. Imatges dels edificis, del dia a dia del Raval, no? De la idiosincràsia que parlàvem abans, de la població. Aquesta seria la població, per una banda, autòctona, que diem. Pensem que són un equip molt gran, però que com a molts centres de Barcelona tenim manca d'espais, no? Doncs durant la campanya de vacunació hem anat canviant d'espais, d'uns més còmodes, uns menys. Ara, com sembla que està davallant una miqueta el nombre de població que s'està vacunant, doncs tornarem a canviar, ja podrem estar una miqueta a les consultes. Durant totes aquestes fases que anaven fent segons els col·lectius i aquests múltiples algoritmes que anaven sorgint, se'ns plantejava també la necessitat de poder arribar a tots aquells col·lectius vulnerables, a Fundació Arrels, Àmbit Dona, centres de dia, no? la residència de Mil·lenari també. I des de la vacunació a les residències, que es va començar el dia 27 de desembre, vam anar, no, caminant conjuntament i buscant formes d'arribar a aquestes organitzacions. Sentiments que parlàvem, no? La vacunació a la Fundació Arrels es va planificar amb setmanes d'antelació per poder fer una crida a tota aquesta població vulnerable, i realment veies que era gent que una vacuna no depenia tan sols de prevenir una malaltia, sinó que inclús feia reflexionar perquè depenia que poguessin accedir a feines determinades, no? I aquest sentiment d'ajudar, no? I d'estar al servei, un servei públic, al servei de la població. Un altre dels col·lectius que ens va costar arribar, i bueno, per múltiples motius, era el col·lectiu de la població immigrant que en tenim, com ja he dit abans, aquest 60%. Per horaris laborals, per motius ideològics, per falses creences, no? De mitjans de comunicació que no sempre comuniquen correctament, bretxes digitals, doncs no acabaven d'arribar a aquest tant per cent o d'igualar amb la població autòctona que teníem. Llavors, després de múltiples reunions amb Salut Pública, amb l'Ajuntament, amb mediadors culturals, no, que parlaven, doncs, en el col·lectiu musulmà amb els imams de les mezquites, vam acordar de poder vacunar un divendres, migdia tarda, aviam si podíem una miqueta millorar aquest percentatge de vacunació. Aquestes són les imatges. Vam passar després per la fase de la vacunació dels professionals, tant la primera dosi com la segona. Aquí, en aquesta fotografia, volia remarcar una mica la gran feina
jo crec que en tots els equips, però perquè hem tingut amb el col·lectiu del GIS, no? dels administratius. Per què? Perquè a banda de confeccionar agendes, ajudar-nos, no? A veure com distribuíem els dies, els carrers, no? I les localitzacions, tota la tasca dels certificats Covid ens ha dut mal de cap. Jo crec que tothom estem d'acord, no? a tots els equips. Valorar també, ells no són aquí avui, l'equip de pediatria de la línia pediàtrica de Drassanes, que també va muntar un dispositiu a la Rambla del Raval aprofitant una promoció de la lactància materna, i en aquest divendres que ve faran la segona jornada de vacunació allà en el centre també. I per últim, aquí teniu una miqueta les coordinacions que hem fet amb diferents col·lectius del barri, i sempre, bueno, la coordinació ha sigut molt bona i la col·laboració entre tots també, vull dir, molt bé, ha anat, de moment. Ja tot no passa. Molt bé, gràcies. No. Jo tinc les tres, no, de moment no. I ara tenim la Lourdes, que s'ha encarregat de la Fira, no? Que és un centre de vacunació massiva d'aquestes, no? I què ens portes, Lourdes? Mira, porto doncs aquest objecte, que significa doncs l'acreditació dels professionals. Sí, exacte. Significa també les persones a les que vacunem i les vacunes que utilitzem. Cadascuna d'aquests colorins és un tap d'un vial de vacunes de les que hem utilitzat fins ara a Fira Barcelona. Molt bé, doncs endavant, Lourdes. Bé, doncs jo sóc infermera d'un equip d'atenció primària a Barcelona, de la Verneda, i doncs em va arribar l'encàrrec de participar en el punt de vacunació poblacional de Fira Barcelona. Bueno, doncs cap allà que ens vam anar, perquè veníem d'un equip mòbil de vacunació i ja teníem una certa experiència amb l'ús sobretot de Pfizer i de Moderna, vacunant a les persones de les residències, i doncs vam començar a fer el muntatge de Fira Barcelona. Hi havia molts altres punts que funcionaven arreu de Catalunya, tant de bo, i ara sí que parlo de Fira Barcelona, però m'agradaria pensar que tots molts dels trets que passem nosaltres en el treball en els punts són comuns, més enllà de les especificitats de cadascú, doncs tot el tema de reptes, dificultats, emocions, alegries, compromís, doncs això és comú al punt que sigui. Per tant, cap allà que ens vam anar, ja sabeu que Fira Barcelona és un espai inhòspit, de ciment, de ferro, bueno, doncs, però aquesta era la seva gràcia, que teníem molt espai i per tant hi podien caber moltes persones. L'encàrrec era que havíem de vacunar amb moltes persones. I ens hi vam posar, ens van ajudar els de Fira Barcelona a veure com podíem anar encaixant tots els processos que s'havien de dur a terme allà dins. I nosaltres, per la nostra banda, vam aprendre a gestionar en gran una massiva vacunació, però intentant que aquesta massiva només fos per la quantitat, no per la qualitat, que havia de ser una vacunació al detall i ajustada a les necessitats de cada persona. Bueno, doncs vam seguir a l'engròs, muntant fira, fins que va arribar el moment, que teníem ja una part de fira muntada, teníem les admissions, teníem els boxos, teníem les catenàries, que són part de la nostra vida, sense catenàries no sé si sabrem viure ja, i perquè són l'eina que ens ajuda més a tenir menys errors amb l'administració de la vacunació. I també va arribar el SEM, no tant per els efectes secundaris greus que esperessin per la vacuna, sinó pel volum de persones, com un concert o com un partit de futbol. I van arribar els professionals, que és la millor part de l'equip de vacunació. Sí, doncs sí, estic segura, aquests són diferents punts i diferents equips. Bé, els professionals a Fira, per exemple, passa encara un altre. A Fira, fins al desembre, havíem passat uns 1.600 professionals diferents. Som infermeres, TECAIs, administratius, i ja estàvem acostumats des de l'equip d'atenció primària a treballar amb equip, no? Amb tots ells. Però el treball en equip que ens ha donat l'oportunitat, aquesta vacunació, aquest encàrrec i aquest repte de vacunació a l'engròs, doncs la veritat és que ha estat brutalment satisfactori. Està tothom encantat, i si s'ha aconseguit fins on hem arribat és gràcies a aquest treball en equip.
i va començar a fira, vale? Doncs sabíem que havien de començar algun dia, vam fer una prova pilot amb 1.000 vacunes d'AstraZeneca un dia 26 d'abril a la tarda, per una mica poder copsar quina era la dinàmica, perquè lo de la vacuna sí que ho sabíem, però la dinàmica de cues i de persones, moltes persones citades alhora, no ho sabíem tant, i volíem mesurar què havíem de millorar. I bueno, vam comprovar efectivament que vacunació en sabíem, però de cues no, encara no en sabíem prou, i així vam anar durant molt de temps intentant trobar l'encaix i la tecla que ens permetés que tots aquells fluxos de persones que arribaven a venir a fira doncs serien vacunades amb el temps i amb la qualitat que calia. Vam aprendre que quan hi havia moltes cues, i aquestes cues caminàvem, sabíem que estava tot bé, que era tot correcte. El problema és quan esperaven. Ens van facilitar estris per gestionar aquestes cues, com el tema dels walkies, que ens salven la vida també. Ens van posar comptadors de persones, càmeres, bueno, tot per intentar anar ajustant els vials, que com sabeu, en aquell moment, que era abril-maig, eren molt escassos encara, no hi havia gaires vacunes i havíem de perdre les menys possible. De fet, no en vam perdre perquè sempre teníem una estratègia per acabar de gastar-los. Passa. I la població que va arribar a fira, doncs, molta. Vam arribar a vacunar fins al desembre d'aquest any passat més d'un milió de persones aproximadament, i bueno, doncs això són més d'un milió de persones que han estat vacunades dues vegades, i cada punxada doncs és tot una feina que hi ha al darrere i tota una feina conjunta. La punxada, cada vacuna que hem administrat, pensem que l'hem administrat entre tots els que treballem a fira, tant a l'equip de treball més proper com totes les persones que intervenen. I bé, doncs igual de les primeres persones que van passar per fira, el grup de 70-79, recordem molt l'emoció de les persones aquestes, que eren persones grans, que el que més els emocionava era pensar que ja estaven protegits amb la vacuna, que podíem abraçar els seus nets, a les seves filles, i això a nosaltres ens donava ales per seguir vacunant allà com a cosacos, eh? I una altra peculiaritat que vam veure a fira, hem estat visquent, és el tema dels mitjans de comunicació. No ens agraden gaire a ningú, sempre ens ho rifem, però sabem que és molt important donar a conèixer i aprofitar qualsevol oportunitat per donar a conèixer la importància de la vacunació. I també doncs, aprofitar per fer el reconeixement als professionals que hi treballen, siguin d'on siguin. Ens vam afegir aquesta campanya del Regin de Mask, i bueno, on aquesta campanya, cada professional que hi participa, si vol, pot entrar a la web i penjar les frases que amb el contingut de què ha significat per aquesta persona participar en aquest cas amb la vacunació. Bé, doncs va començar aquestes vacunacions, han anat a onades també, i quan va començar a baixar molt l'afluència de persones per vacunar-se, vam sortir de fira, vam agafar els cotxes i ens vam anar allà on pensàvem que s'ajustava millor i podíem trobar més candidats a vacunar. Gent jove que encara no havia rebut cap dosi, com podia ser les facultats, podia ser els instituts, i aprofitar en qualsevol ocasió, eh? També havia anat alguna vegada, havíem anat a algun barri a fer un punt comunitari, i si passes, i també aprofitàvem, com que estàvem a fira, i a fira doncs és el lloc dels events, doncs qualsevol event com el Manga, com el Creativa, com el Saló de l'Automòbil, les curses, bueno, doncs tot era aprofitable perquè llavors posàvem molt poques dosis a tot arreu i cada vacuna administrada ens semblava que era importantíssima. I bé, i tot aquest esforç de tots ens ha portat doncs a això, a recollir les evidències que es van generant, no? De qui, com és d'útil la vacunació, com ens protegeix de complicacions i de mort, com ens permet a la societat seguir funcionant mínimament. I llavors, ara, en aquest moment, estem ja... Passa una mica... Un acte... Estem ja amb la vacunació dels nens, que va començar el desembre, ara estem amb les segones dosis, tot i que s'allargaran aquestes segones, però com que molts es van contagiar i han d'esperar 8 setmanes per la segona, doncs bueno, s'allargarà una mica més,
però estem encantats. Els hem muntat un altre nivell a fira, està superbé, són uns valents i unes valentes, les famílies molt agraïts perquè els portin, i ens ajuden també el doctor Fiebre i la doctora Escalivada, que ens venen des de la Fundació Teodora desinteressadament per passar aquell petit mal tràngol, i bueno, és un tema que ens ajuda molt. I on estem ara? Ara estem una altra vegada amb una mica de davallada, una mica molt de davallada de vacunació. Pensem que hi ha molts factors que influencien. Però també sabem que mentre la fira segueixi oberta, doncs nosaltres seguirem allà, perquè tothom té ganes de seguir. L'experiència ha estat fantàstica, estem molt agraïts de l'oportunitat d'haver pogut treballar en conjunt. Els administratius han après que ni se sabe, nosaltres també, les TECAIS funcionen estupendament bé, i vull aprofitar per dir que ara el punt de vacunació de maquinista a Barcelona i el punt de vacunació de Sant Pau també a Barcelona, doncs ara tanquen, el dia 25 ja tanquen. Nosaltres també tancarem algun dia i tornarem cadascú al seu lloc, i el bo serà que la vacunació aquesta tornarà als equips d'atenció primària, que és on és, i bé, i molt agraït a totes les persones que ens han acompanyat.